Hola, soc Pep Oliveres i aquesta és la meva presentació del treball de final de grau d'Enginyeria Informàtica en l'àrea de Sistemes d'Informació Integrats, ERP. El meu treball es titula Integració d'una plataforma OpenDXP mitjançant eines open source i bàsicament es basa en una proposta de validació teòrica i d'aplicació real d'un prototip en el que es puguin integrar diferents eines per crear un ecosistema de plataformes que comparteixen les dades de forma integrada. Anem a veure-ho. Com bé diu en el subtítol, la proposta és el crear un model de referència funcional i que sigui replicable per a la transformació digital d'organitzacions, especialment aquelles que tenen recursos limitats. Aquesta proposta es basa en la utilització d'eines ja conegudes i que possiblement moltes d'elles les estiguin utilitzant entitats a les que va dirigida aquesta possible solució pràctica. Parlem d'eines com pot ser un CRM, com Suite CRM, una solució open source molt extesa de gestió de relacions amb client i amb la base social d'una possible entitat, Mautic com a gestor de mail marketing i WordPress com a plataforma de gestió de continguts i N8N com a orquestador de tota aquesta integració. El repte de la transformació digital es planteja aquest treball en base a una anàlisi de la situació on partim de la idea que moltes organitzacions es veuen en aquesta voràgine d'haver de viure en una societat digital en la que necessitem eines per poder no només consumir, sinó també gestionar i tractar tot el que són les dades i poder-les analitzar. Una problemàtica que es planteja en aquest estudi és el fet que diferents silos d'informació aïllats es donen pel fet de tenir aplicacions separades, no integrades entre elles, i de vegades la possible solució davant d'aquests escenaris és el plantejar l'adopció d'una eina molt més gran que pugui integrar totes les dades a dins d'una sola font d'informació, però amb els costos no només econòmics, sinó també organitzatius i a nivell tècnic que suposa la implantació d'una d'aquestes eines queda fora de l'abast de moltes entitats. I és per això que aquesta proposta aniria orientada a donar resposta a aquestes entitats que no poden assumir o que els seria molt costós orientar-se cap a aquest tipus de solucions, que serien perfectament vàlides, val a dir-ho, i en tot cas no es tracta de desprestigiar-les o de posar-les en dubte. Simplement deixar clar que hi ha un gruix d'entitats, d'organitzacions que queden fora d'aquest àmbit de solucions tecnològiques perquè no les poden adoptar. D'acord? Aleshores, els objectius que vaig plantejar al principi del treball eren molt clars. Bàsicament, sobretot era el fet de documentar i crear un entorn base que pogués ser fàcilment extensible i que pogués servir com aquest model de referència. És a dir, crear un prototip i demostrar la viabilitat del mateix. Alguns dels pilars fonamentals en els que es basava aquest objectiu era integrar un dels gestors de continguts més implantat i més coneguts a tot el món, com seria WordPress, que seria la possible pàgina d'entrada o pàgina d'aquesta organització o entitat objectiu d'aquesta solució pràctica, un CRM, pensat com una eina de gestió interna de la pròpia entitat o de la pròpia organització, i una eina bàsica de comunicació que seria el que habitualment qualsevol organització li interessa o pot o vol fer, comunicant tant internament com externament amb la seva base social o amb la societat en general. També un dels pilars era aquesta orquestació de tots aquests fluxos de dades que es donarien entre les diferents plataformes. Per fer-ho, vaig plantejar la utilització de N8N, que és una aplicació, no ben bé de codi obert, però sí que té una llicència fair use, que bé, el codi sí que està obert, però la llicència és una mica més restrictiva, però que en tot cas sí que és una eina de programari lliure en la que tenim accés al codi i que parteix dels mateixos principis de llibertat de programari. Tot partia d'establir clarament des del principi i mantenir una arquitectura el més modular i escalable possible per tal de poder donar resposta al major nombre i espectre possible de realitats i de contextos de diferents entitats i, en última instància, demostrar la viabilitat tècnica, econòmica i funcional d'aquesta solució. Com una alternativa
aquestes solucions propietàries. L'esquema base seria molt simple, però ens serveix com a punt de partida i com a demostració del que vendria a ser el prototip, en el que partiríem d'aquest escenari en el que tindríem una eina central, que seria N8N com a gestor d'integracions i de les respectives crides, WordPress com a aplicació amb la que interacciona el públic de la base social de l'entitat i Suite CRM com a CRM i eina interna de gestió de la informació que utilitzaria el personal tècnic de l'entitat i Mautic com a eina de mail marketing. Aleshores, bàsicament, la metodologia que he aplicat i en la que he seguit ha estat una combinació d'una metodologia àgil inspirada en Scrum, aplicant també els principis de la gestió de serveis de les tecnologies de la informació, com pot ser ITIL. Això m'ha permès estructurar molt bé el projecte, la seva planificació i que d'aquesta manera també quedés constància i quedés ben documentat el com es podria portar a terme una implantació d'una solució com aquesta. A partir d'aquí també aquesta metodologia pretenia ser estructurada però també flexible, és a dir, també que es pogués adaptar al ritme, a les necessitats, a la posada en marxa i a diferents moments que poguessin sorgir. En l'àmbit de l'elaboració del propi TFG, doncs, m'he vist en determinats moments obligats a ajustar-me als tempos i aquesta flexibilitat m'ha permès poder fer revisions de les diferents iteracions d'aquest desenvolupament. I precisament aquest desenvolupament estava basat en aquests sprints, en aquesta metodologia en la que diferents blocs em proposava un objectiu, una fita concreta i un cop assolida anàvem cap a la següent. L'arquitectura modular interconnectada que proposava l'aplicació es basa en diferents components, com he dit abans, però de forma una mica més estructurada podríem assenyalar o podríem dir que hi ha una part que clarament és un front-end, que seria allò que està exposat cap al públic general o que pretén ser una capa de presentació de les dades de la informació. En aquest cas, hem partit d'una entitat fictícia que he plantejat per tal de poder adaptar i demostrar que el prototip seria adequat, imaginant una entitat en la qual s'aplicaria aquesta implantació i el WordPress seria la pàgina web d'aquesta entitat que utilitzaria per comunicar-se amb la seva base social o amb el públic en general. Tindríem aquesta altra capa que seria el backend funcional, que seria la capa de processament de les dades, en aquest cas un CRM per tota la gestió de la base social de l'entitat, les persones sòcies, voluntàries o amb qui es relaciona l'entitat, possibles persones interessades a qui l'entitat envia comunicacions o que fan preguntes o el que sigui, i Mautic com a motor d'automatització de màrqueting, de mail marketing, utilitzant per enviar butlletins o per enviar comunicacions o qualsevol tipus d'informació que es vol traslladar cap a tots aquests diferents públics objectius. Hi hauria una capa que seria el middleware, que és clarament aquest motor d'integració que és N8N, que seria el nucli estructural i la part que ens permetria integrar totes aquestes eines. També el que pretenia aquest prototip era demostrar com amb una eina com aquesta es pot inclús deixar muntat una integració d'aquest tipus i que pot ser extensible sense haver de tenir uns grans coneixements tècnics un cop està muntat i es pot extendre de forma bastant senzilla. Una mica de forma més estructurada, l'esquema del que partiríem seria el mateix d'abans, però posant-ho amb aquestes capes, és a dir, el front-end, el middleware i el back-end, donant a entendre que el personal de l'organització interaccionaria amb aquest back-end i que la base social de l'entitat interaccionaria amb el front-end rebent també aquestes comunicacions que se li farien arribar. Hi ha diferents tecnologies clau que voldria destacar que s'han utilitzat en l'elaboració d'aquest prototip. Per una banda, N8N, com ja he comentat abans, però per anar una mica més al detall, seria aquesta plataforma centrada en la integració, en la creació dels fluxos d'informació, les crides a les APIs de cada una d'aquestes aplicacions.
un cop la idea era que un cop muntades aquestes integracions, doncs seria molt fàcil establir diferents fluxos d'informació, diferents trasbassos de dades entre una plataforma i una altra i, per tant, es podria utilitzar aquesta eina d'una forma molt efectiva. Els webhooks serien aquests llançadors, aquests components que estarien escoltant i que ens permetrien també fer aquest encaix, aquesta connexió també entre les diferents plataformes. Moltes d'aquestes eines ja inclouen la seva pròpia definició i ja porten integrat aquests webhooks de manera que els podem cridar i configurar de forma relativament senzilla. Docker, com a tecnologia de contenidors, perquè el que jo proposava era inclús una entitat que ja pogués tenir en funcionament algunes d'aquestes eines, una forma fàcil, ràpida i molt eficaç de posar-ho en marxa seria posar-ho en contenidors i a partir d'aquí fer tota aquesta implantació replicant el prototip base d'una forma molt més ràpida, fàcil i molt mantenible. Aleshores, també tindríem aquests fluxos d'integració clau que serien tres amb els que he partit per, d'alguna forma, intentar justificar o demostrar la viabilitat del prototip. Evidentment, n'hi hauria molts altres que es podrien pensar i que es podrien fer, no? Però en aquest cas, aquests eren els que jo havia plantejat per poder abordar des d'aquest treball. Bàsicament, són molt bàsics, però ens permeten entendre i fer-nos una idea del que plantejava, que seria a través de la capa de presentació, a través del front-end del gestor de continguts, en aquest cas del WordPress, un trasbassament d'informació que es sincronitzés directament amb la plataforma de mail marketing i amb el CRM. Per tant, no és un formulari que envia les dades, un formulari nadiu, diguéssim, sinó seria una integració una mica més complexa en què les dades es sincronitzen alhora en 2, 3, les plataformes que volguéssim, en aquest cas 2, que són les plantejades. Per altra banda, un altre flux que seria la integració d'aquestes dades quan s'actualitzen en la plataforma que siguin replicades cap a l'altra banda. També un element clau per poder partir d'aquesta idea de mantenir una base, una plataforma de gestió de la informació integrada, formada de tots aquests mòduls, d'aquesta modularitat o d'aquestes eines ja conegudes, però intentar anar cap a aquesta filosofia de la unificació de les dades i, per tant, automatitzar aquesta sincronització de la informació. I, per altra banda, aquesta actualització de les dades mestres en el sentit bidireccional. És a dir, que si des del CRM també es fa alguna actualització quan el personal tècnic de l'entitat, personal administratiu, fes alguna actualització de la fitxa d'una persona, doncs aquesta actualització de la informació es repliqués a la resta de plataformes. Aquesta seria una mostra, tot i que ara després ho veurem en detall, doncs hi ha hagut alguns, és a dir, hi ha hagut diverses modificacions a l'hora d'implantar-ho, però aquesta seria una mostra de com es veuen aquests fluxos. Clarament, el que comentava abans, muntar, estructurar i posar en marxa tota aquesta integració requereix d'uns coneixements tècnics que un cop està consolidat, un cop està muntat tot el que és la plataforma, d'una forma relativament senzilla i sense haver d'aterrar a un nivell tècnic ni de manipulació del codi molt complexa, algú amb un perfil més administratiu podria jugar amb aquests nodes, podria jugar amb aquests fluxes i establir noves línies de comunicació, inclús que no estiguessin contemplades en un principi. La idea del propi projecte és emancipar i donar recursos i empoderar el personal que puguin necessitar, que puguin tenir un cert suport tècnic inicial, però que un cop arribat en aquesta consolidació de la plataforma ja integrada i funcional, que poguessin les pròpies persones que manipulen les dades inclús establir nous fluxos de treball i de traspàs d'informació. En aquest sentit, l'escalabilitat del prototip, del projecte, és clara, la voluntat de que fos perfectament escalable i sí que queden algunes línies futures que m'agradaria destacar, com és aquesta base de model extensible en la que s'ha dissenyat aquesta plataforma amb un enfocament totalment modular
amb el qual, per tant, si contempléssim altres eines que no hem dit de bon principi, però que podrien ser presents en multitud d'escenaris, com podria ser un gestor d'una plataforma de gestió de l'aprenentatge, com podria ser Moodle, per exemple, molt extesa també i molt utilitzada en l'àmbit de moltes organitzacions, o, per exemple, una plataforma d'e-commerce, com podria ser PrestaShop, també, o eines de gestió bibliotecària o gestió documental, que també són molt utilitzades en diferents tipus d'organitzacions. Doncs, totes aquestes plataformes, de la mateixa manera en com s'ha demostrat i s'ha fet amb les altres, serien perfectament integrables i es podrien afegir a l'estack operatiu de tots els mòduls i de les altres plataformes. I, per altra banda, el que pretenia aquest projecte, aquest treball, era compartir aquest coneixement i oferir un marc de treball que, en definitiva, pogués anar-se ampliant i enriquint-se amb futures aportacions. Evidentment, com he dit abans, els fluxos que s'han proposat serien uns molt concrets, però, diguéssim, sense donar-li masses més voltes, podríem veure com de seguida es podrien afrontar, imaginar nous fluxos. Per exemple, la benvinguda automatitzada. Quan una persona es fa sòcia de l'entitat i personal administratiu el donés d'alta en el CRM, automàticament que es programés un flux d'informació que generés des del CRM cap a l'eina de mail marketing l'activació d'un correu o d'un butlletí automàtic que dona la benvinguda a aquesta persona. Si bé és cert que les pròpies eines, a vegades WordPress o Suite CRM, ja ofereixen algunes eines d'automatització que es podrien utilitzar per aquesta mateixa tasca, la idea del projecte és que utilitzar el potencial de cada una d'aquestes plataformes i fer-ho de forma integrada, és a dir, que no hagi d'anar a una plataforma, donar d'alta les dades i després haver d'anar a l'altra plataforma a replicar les dades. Si Mautic és un motor de mail marketing molt potent i l'entitat l'utilitza, doncs un cop donat d'alta en el CRM, que això automàticament ja generi aquest flux d'informació. Un altre possible flux seria, per exemple, recordatoris en la renovació de les quotes, la gestió de quan hi ha un impagat, que això seria des del CRM, quan s'ha gestionat, doncs, aquest flux d'informació que anés directament. O, per exemple, una àrea privada dintre del front-end, de la pàgina de l'entitat, quan els socis, les persones sòcies accedeixen a la seva àrea privada, visualitzen aquella informació que està dintre del CRM a través d'aquests fluxos d'informació que estan integrats. També podríem fer, per exemple, un flux de publicació creuada entre quan es publica una notícia dintre de WordPress i que això es repliqués en les xarxes socials que estiguin integrades dintre de la pròpia gestió de mail marketing, com podria ser Mautic. Evidentment, WordPress ja permet fer això amb alguns plugins, components, extensions possibles. La idea base és que tot això funcionés de forma integrada i fàcil dintre de les pròpies plataformes ja existents. I, per altra banda, podria ser la recollida d'un feedback, l'enviament d'una enquesta o qualsevol cosa semblant quan algú s'ha fet una inscripció a través de la web, un formulari que arribaria cap al CRM i un cop passada la data d'aquest esdeveniment, que la persona rebés una enquesta, la pogués respondre i aquesta enquesta quedés integrada també dintre del propi CRM. Aquests serien alguns exemples de coses que es podrien fer a futur per seguir evolucionant aquesta plataforma, però permeteu-me fer compartir aquest anàlisi de costos, que també era un dels objectius, demostrar la viabilitat no només funcional i tècnica, sinó també econòmica. Perquè, en definitiva, també la raó d'aquesta proposta rau en el fet que ja existeixen aplicacions integrades i que moltes d'elles ofereixen totes aquestes funcionalitats. Però partíem del fet que moltes d'elles requereixen d'uns costos que són inassumibles per les entitats a les que es dirigiria aquesta proposta. Aleshores, fent una anàlisi de costos del que podria ser aquesta implantació d'aquesta idea, ens mouríem en un rang, en uns costos inicials, pel que seria aixecar tota la plataforma, la configuració. Podríem estar parlant per les hores que podrien suposar a nivell d'un administrador de sistemes, d'un consultor, d'un especialista d'integració, entre uns 3.500 i uns 5.000 euros. A la memòria s'especifica amb més detall la valoració d'hores que implicarien tot això, però parlaríem d'uns costos recurrents en infraestructura molt bàsica, perquè en aquest cas estem parlant d'aplicacions
que no requereixen, o sí que requereixen un manteniment, però que no seria segurament tan gran com el que podria ser l'administració d'un ERP molt gran. En aquest cas parlem de tenir una infraestructura bàsica d'un servidor virtual amb un domini associat i totes les aplicacions dintre d'aquest servidor virtual. Estem parlant d'uns 200 euros a l'any. I un manteniment tècnic externalitzat en el que és veritat que seria molt variable en funció de les necessitats i, per exemple, es podria estructurar com una bossa d'hores de suport que podrien anar des dels 100 fins als 1.500 euros l'any en funció també a qui es dirigís o qui pogués fer aquest suport tècnic. Entenem que podria ser una agència especialitzada o personal tècnic que de forma autònoma pogués donar aquests serveis. L'avantatge de ser una plataforma pensada des del programari lliure, des de l'open source, és que precisament no caldria, diguéssim, una certificació o una validació o una llicència específica, sinó que qualsevol persona amb els coneixements tècnics adequats podria accedir a oferir, a poder accedir a aquest coneixement tècnic necessari. Un avantatge competitiu claríssim, en aquest cas, seria l'adquisició del cost del no haver-hi llicències, que el programari no té un cost associat a la seva adquisició. I, molt important, un altre aspecte que potser no és ben bé econòmic, però que sí que té a veure amb molts factors, que és aquest concepte de sobirania digital, que és a banda de l'estalvi econòmic el que suposa tenir aquesta sobirania i aquesta no dependència d'un proveïdor determinat, que en última instància sí que té un impacte econòmic perquè si jo ja tinc totes les meves dades en una plataforma, al núvol, en el que estic compromès amb un proveïdor al qual no puc extreure aquestes dades sense la seva validació, doncs, evidentment, d'alguna forma, estic captiu i he de seguir pagant per aquest servei si vull tenir accés a aquestes dades. Doncs, en aquest sentit, una proposta d'aquest tipus em permetria tenir aquesta llibertat a l'entitat a qualsevol moment les dades les pot agafar, se les pot emportar, les pot migrar. En definitiva, aquestes dades són de l'entitat i en pot fer el que vulgui. Com a conclusions de tot aquest treball, tot aquest temps i tota aquesta proposta del prototip, doncs m'emporto diverses conclusions que voldria compartir. Per una banda, l'assoliment dels objectius. Crec que amb la proposta, amb el prototip elaborat, es valida la viabilitat del projecte i no només partia de, diguéssim, els coneixements a nivell acadèmic i com a conclusió de tot el procés formatiu del grau d'enginyeria informàtica, sinó els més de 20 anys en els que porto com a consultor i com a suport tecnològic i com a especialista en transformació digital en l'àmbit del tercer sector, doncs he validat, he pogut veure que aquesta necessitat que jo ja l'havia percebut i contrastat en diferents projectes, doncs d'alguna forma m'alegra saber que al final hem pogut arribar a un prototip que és perfectament aplicable. El prototip és funcional, és real i es pot provar i ara l'ensenyo perquè es pugui veure què suposa aquesta solució pràctica i demostrar que aquesta integració no només és possible, sinó que és molt extensible, és fàcil i que inclús m'atreviria a dir que suposa una millora respecte a altres tipus d'integració que estarien lligades o vinculades a un tipus d'intervenció molt més estàtica i molt més d'haver de tocar el codi per cada modificació que volguéssim fer. Aquesta facilitat de poder dotar una eina tan versàtil com podria ser aquesta gestió dels fluxos amb N8N, doncs ens dona molta versatilitat i demostra que aquesta integració no només és possible, sinó inclús desitjable per aplicar-la en altres àmbits. I el compliment dels requeriments que s'havien proposat dintre del propi projecte s'han acomplert i, per tant, a nivell de la gestió de la informació i de les dades que es requerien es demostrava que era perfectament viable. Abans dels agraïments, que per altra banda voldria fer extensibles al meu tutor per tots la seva orientació, els comentaris i les seves aportacions que sempre han estat molt valuoses, evidentment a la meva família per tot el suport constant i amics com podrien també haver estat un gran suport psicològic i emocional per no defallir en l'intent de portar a terme no només aquest treball, sinó tot el que ha implicat aquest procés formatiu.
I, per altra banda, la continuïtat del projecte, deixar clar que d'alguna forma la meva intenció sempre ha estat que tot això serveixi perquè en el futur es pugui reaprofitar, inclús ja no jo mateix, sinó qualsevol altra persona que vulgui agafar aquest coneixement i posar-lo en pràctica en altres àmbits o reaprofitar-lo de qualsevol manera. Permeteu-me compartir el que era aquest projecte, o sigui, les eines que s'han posat en pràctica. Aquesta seria una consola en la que estic connectat en la VPS, aquest servidor virtual, on he fet aquest prototip per poder-lo posar en pràctica. I aquí podríem veure com en una estructura bàsica de carpetes he estructurat per cada una de les plataformes aquest accés per poder tenir els diferents contenidors. I si visualitzem quins són els contenidors que estan actius ara mateix, podem veure com estan en funcionament i com referencien els serveis que estan actius ara mateix. Podríem veure que hi ha una instal·lació de WordPress funcionant amb la seva base de dades. Podríem veure aquí el que és el CRM amb la seva base de dades. També un altre WordPress, que ara ho explicaré perquè seria una pàgina que he posat en marxa per poder fer com un contenidor, un receptor, un repositori de tota aquesta proposta, el Mautic com a eina de mail marketing i el N8N. També hi ha un altre element que no l'he comentat abans, però que seria indispensable pel que fa a la gestió d'aquest prototip, que seria, en aquest cas, Traeffic com a element d'enrutament, perquè tot estaria dins d'aquests contenidors i seria l'eina que també serviria, en aquest cas, per redireccionar tots els accessos correctament. Aquí podem veure clarament com tenim dos entry points que estan redirigits i si anem a veure les peticions HTTP que ha rebut aquest servei, veiem com estan en marxa i s'estan redirigint de forma correcta. Amb un sol domini, en aquest cas amb subdominis que estarien mapejats a cada un dels serveis, podríem imaginar com una entitat té un domini i té la seva pàgina web i posant els diferents subdominis accedeix a les seves eines al núvol. La qual cosa també de cara a l'entitat podria ser, en un procés d'un pla de transformació digital, una molt bona proposta per migrar les seves eines en un núvol segur i propi i gestionat per la pròpia entitat. Com a diferents elements, si anem al que seria el CRM, tenim una instància de suite funcionant ara mateix, on podríem veure que hi ha una sèrie de dades de prova que s'han anat treballant i s'han anat posant en marxa. Tenim una eina de mail marketing, que seria la que dèiem abans de Mautic, en la que estaria també en funcionament dintre d'aquests contenidors, i l'eina que ho integra seria, en aquest cas, N8N com a eina d'integració i d'aquests fluxos d'informació, i tindríem la pròpia pàgina de l'entitat que estaria en aquest altre servei, perdó, que aquesta seria la suposada pàgina web de l'entitat, una entitat cultural basada en la promoció de la cultura catalana, en aquest cas, que faria actes culturals, literaris o el que sigui. És un cas plantejat per posar en pràctica tot això. Aleshores, aquesta seria la seva pàgina en la que les persones que són membres d'aquesta entitat cultural accedirien per conèixer les xerrades, les activitats que s'hi desenvolupen, i des d'aquesta pàgina, per exemple, podríem accedir, en aquest cas, a un formulari de contacte que ens serviria, en aquest cas ha estat l'element base que es proposa com a punt d'integració. Aleshores, per exemple, anem a veure-ho en funcionament per fer un sol exemple que ens pogués servir. Aquest seria, per exemple, el formulari de contacte. Si anem
si anem a la pàgina d'administració de l'eina, podem veure que aquí hi ha diferents maneres diferents aproximacions. El que voldria compartir és, per exemple, que una forma clàssica de treballar amb això seria a través d'un contact form. En aquest cas, tenim formularis que estan fets a través d'una extensió, però permeteu-me ensenyar el que seria el típic cas de un formulari fet a nivell de codi i que aquest formulari crida directament, com a action del form, a traslladar una sèrie de dades. Això seria, diguéssim, la forma clàssica de fer aquesta integració en la que estaríem cridant des d'un formulari, passant les dades a través del formulari i arribarien cap al CRM. Sí, això seria l'aproximació típica i, diguéssim, unidireccional d'una plataforma que no està integrada, però que es pot integrar a través de crear aquest codi. L'aproximació que hem utilitzat i que he proposat seria una mica diferent. Seria, en aquest cas, sí que la creació d'un codi que cridaria a un webhook, que en aquest cas seria aquesta creació d'aquest action, que el que vindria a fer és un codi que, des d'un cop està incrustat a dintre del gestor de continguts, això el que faria és cridar en aquest motor d'integració, en comptes de fer un formulari que per un entry point arriba directament al CRM, que això sí que és una integració, però permet només integrar el front-end amb el CRM. La filosofia que segueix aquest prototip és justament la de dir, no, doncs en aquest cas crearem un webhook des de la plataforma d'integració, que seria aquesta, i des d'aquí, mitjançant aquesta URL, el que farem és que tot el codi que cridi en aquest webhook passarà per aquest flux de dades, que aquesta seria la diferència respecte al formulari típic. En aquest cas, no és un formulari que ho envia cap al CRM, sinó el motor d'integració ho rep i, prenent en consideració els diferents elements que hi ha en cada node, doncs, per exemple, en aquest node estaríem rebent els diferents camps i els estaríem mapejant. Aleshores, faria, en aquest cas, per exemple, fa una petició a l'API del CRM per una banda i, en aquest cas, una petició al node que crida l'API de Mautic per l'altra banda. En els dos casos es fa una validació bàsica, és a dir, és una integració que ens permet afegir condicionals i que ens permet afegir diferents elements de lògica aplicada. Aquí estaríem mirant si, un cop feta la consulta, existeix el contacte, existeixen les dades que no estan arribant a través del formulari i, en cas que no existeixin, en aquesta acció, per exemple, estaríem fent una crida a carregar les dades i que estiguin a dintre del CRM i per aquí, per altra banda, fer el corresponent amb l'altra plataforma. És a dir, amb un sol formulari ens permetem integrar aquestes dues eines com a prova teòrica i aplicada alhora, però on diem dos, podem dir-ne tres, podem dir quatre o podem dir 5 plataformes que es sincronitzarien alhora, evidentment. Aquest és el plantejament. Com a última, per fer també un escenari el més real possible, doncs aquí veiem que el resultat final, ja sigui a través d'error, s'enviaria un mail d'error o s'enviaria un mail informant que s'ha creat un nou contacte a la plataforma que correspon. Anem a veure-ho en funcionament molt ràpidament, però per demostrar què seria això que passaria. Si jo aquí introdueixo les dades d'un contacte inventat, com podria ser test, persona de prova, i ens inventem un correu que no existeixi perquè no col·lisioni amb el que hi ha ara mateix a dintre de les dades de prova, podríem fer, per exemple, prova 6789, que segurament no existeix, test@.com. Inventem-nos una dada i això és una prova. Doncs l'execució d'això
Podem posar-ho en mode test, ara estaria escoltant, però en realitat el webhook en un espai de producció estaria escoltant permanentment tota l'estona. Si jo li dono a enviar, en aquest cas, aquest webhook està escoltant i està processant el que li arribi i podríem veure en les execucions, en el panell d'execucions, si s'ha produït i, evidentment, doncs, ara, veient l'hora que és, veiem que ens ha arribat aquesta, si anem aquí al webhook, ens diu el que ens ha arribat. I ens ha arribat aquestes dades, test, persona de prova, veiem que el correu és el que acabem de posar i aquí podríem fer seguiment de totes les dades i de tot el flux, de tot el que ha anat passant. I, evidentment, la prova final seria veure si dintre de les plataformes ha arribat aquesta informació. Anem a veure-ho. Aquí veiem que en aquesta vista la persona de prova no existia. Recarreguem la pàgina i ens hauria d'aparèixer test persona de prova, que seria amb aquest correu. És a dir, aquesta persona, si anem a consultar el detall del registre, veurem que ens dirà que ha estat creada efectivament, comptant el desplaçament horari de l'hora del sistema, ha estat creada ara mateix i és el correu que hem rebut, que hem posat. El mateix per l'altra plataforma, és a dir, si s'ha rebut correctament, abans no estaven aquí, persona de prova no existia, si actualitzem ens apareix aquí dalt, ara veiem persona de prova, anem a consultar el detall del registre i aquí tindríem que hem rebut correctament aquestes dades. És un flux molt senzill però que ens permet visualitzar el potencial d'aquesta proposta. I si anem a mirar els correus rebuts, doncs veuríem que hauríem d'haver rebut, efectivament, aquí ho veiem. Permeteu-me compartir-ho. Aquí, aquest correu rebut fa 2 minuts, diu s'ha creat un nou contacte a Suite CRM, test persona de prova, i s'ha creat un nou contacte a Mautic. És a dir, ja ens estaria informant que això seria el resultat final d'aquest flux. Finalment, aquest seria una primera demostració. Evidentment, el temps és limitat i no voldria extendre'm molt més, però com a conclusió final de tot plegat, m'agradaria compartir que s'ha creat aquesta pàgina web i que el que pretén aquesta pàgina és ser un repositori que expliqui què és el projecte i que pugui, d'alguna forma, rebre aquest coneixement, que es puguin ampliant. Si anem a la part d'integracions, aquí es proposaria les integracions que estan fetes i, evidentment, amb un enllaç a un repositori públic en el qual aquest repositori tindrà tots els contenidors i tots els elements necessaris per posar en marxa tot aquest ecosistema, evidentment havent de modificar molt poques coses, com podrien ser els aspectes claus, com són les contrasenyes d'accés o la creació d'usuaris. Però un cop està posat en producció, ja seria el funcionament habitual de la pròpia gestió de les dades. Aleshores, això seria tot per part meva, el que seria l'explicació, la presentació d'aquest projecte. Espero que hagi estat interessant i que s'hagi entès correctament. I qualsevol dubte, estic a la seva disposició. Moltes gràcies.